L'Hospital Universitari de la Ribera acull els dies 26 i 27 de gener el primer curs de ressonància magnètica de mama, una jornada que reunirà a més de 100 radiòlegs procedents de tota Espanya. La jornada consisteix en una sèrie de xerrades que són docents i que aborden distints aspectes de lo que és la ressonància de mama i en tallers. En aquests tallers es presenten casos pràctics. Hem intentat també separar un poc el grup de gent que acudeix als tallers perquè n'hi hagi una relació més pròxima i que la gent no li fa, vamos, puga consultar i preguntar. I en aquests tallers es presentaran casos pràctics on la gent es posarà probablement els seus dubtes. La ressonància és una tècnica que té una curva d'aprenentatge llarga, és a dir, n'hi ha que tindre molta experiència per a fer-ho bé. I per aquest motiu ha suscitat tant d'interès. És de veres que en Espanya no s'havia fet mai un curs. Este curs nosaltres a la Societat Europea de Radiologia de Mama el fem dos voltes a l'any, ja des de fa 6 anys, i té moltíssima, també, com a so, té moltíssima acceptació perquè la gent està molt interessada en saber, perquè és una tècnica que cada volta es fa més, s'han donat compte que, a més, cada volta ens dona més informació i, a més, ara inclús estem volem fer uns projectes d'investigació molt novedosos, que és ajuntar la informació de la ressonància en la genòmica del tumor per a veure si la ressonància ens pot dir més coses. La jornada està dirigida a radiòlegs, residents en radiologia i radiòlegs que utilitzen la ressonància magnètica en el seu treball clínic. A València n'hi ha que tindre en compte que durant molts anys ha sigut una empresa externa qui ha informat les ressonàncies i ara n'hi ha molt d'interès entre els radiòlegs valencians per a dependre la tècnica, perquè, com ja sabeu, dins d'uns mesos en la majoria d'hospitals passaran a fer, a gestionar ells, fer e informar les ressonàncies de mama. N'hi ha gent del servei que tenen molta experiència, són radiòlegs que treballen amb mi, Carmen Martínez, Verónica Ricard, Miquel Forment, Elena García Oliver, Julia Cano, i a més bé ha vingut a acompanyar-nos la presidenta de la SEDIM, de la Societat Espanyola de Diagnòstic per la Imatge Mamària, que és Maria Martínez i treballa al Morales Messeguer de Múrcia, i una altra molt experta en ressonància, que és Sílvia Pérez Rodrigo, que treballa al Ramón y Cajal. En l'encontre s'analitzen aspectes com la interpretació d'imatges en un càncer de mama, el seguiment de pacients amb implants mamaris o el seguiment de pacients amb antecedents de càncer de mama, entre altres. La verdad es que el programa es exigente, muy completo, pero yo probablemente tengo pues un par de temas que son probablemente más conflictivos en cuanto a la indicación, en cuanto al reconocimiento de la ventaja de la resonancia en ese campo. Uno es el problemático mundo de la paciente con alto riesgo familiar, que aunque cada vez hay más sensibilidad en su detección y está claramente reconocida por todas las guías, la necesidad de la resonancia magnética es excepcional que se les oferte realmente en el día a día. Y bueno, aparte de crear la concienciación y de sentar las bases de su utilidad, pues es animar e invitar a que demanden ese recurso, porque va a ser fundamental en ese grupo de pacientes. Y aún más especialmente conflictivo es el capítulo de la paciente tratada, la paciente que ya tiene un antecedente personal de cáncer de mama, porque ahí sí que no hay ninguna guía que reconozca la indicación de la resonancia, y todos tenemos contextos concretos en el día a día en el que lo utilizamos y a la que le pedimos una serie de respuestas que probablemente no siempre son las acertadas, probablemente no siempre nos van a dar aquello que le estamos preguntando. La intención es, además de tener que sentar obligatoriamente la base de que no es una técnica reconocida de rutina, sí que tiene una utilidad muy concreta en algunos casos específicos, pero hay que saber cuál es su rendimiento, cuándo realmente nos va a solucionar ese problema que nos plantea la técnica tradicional y cuándo no va a ser realmente útil en ese sentido. Para cuando forcemos la necesidad de ese recurso, sepamos realmente lo que podemos esperar d'aquesta tècnica. A més, la presidenta de la Societat Espanyola per Imatge de la Mama ha mostrat la seva satisfacció pel que fa a la seva participació en aquest curs. Per a mi és un motiu de doble satisfacció, per la societat a la que represento, perquè jo crec que des de la societat el que s'intenta realment impulsar és tot aquest tipus de reunió científica. A això no debem, nosaltres realment. Tot el nostre esforç hauria d'anar dirigit a això, a educar en aquelles tècniques que són de quasi d'ús rutinari però que ja no són tan estandarizadas como la mamografía o la ecografía, que además tenemos una batalla que ganar respecto de gerentes, respecto de jefes de servicio, respecto de huecos técnicos. Pues para mí que alguien con la tórax tenga las ganas, el esfuerzo
porque esto es un esfuerzo casi individual, avalado desde la sociedad y que intentaremos hacerlo grande, pero es un esfuerzo y una apuesta muy importante. La otra satisfacción es personal. Yo soy pues, amiga de la doctora Cantor de muchos años, ahora colaboramos juntos en la SEDIN y para mí es un orgullo que cuente conmigo como pariente. Yo creo que en una reunión de muy alto nivel científico, con un público muy demandante, con unas expectativas muy altas y que espero estar a la altura de las circunstancias. Les jornades es desenvoluparan a través de 13 conferències teòriques i 4 tallers pràctics en els que s'analitzaran casos reals per tal de conèixer totes les situacions clíniques en què la ressonància mamària ha demostrat ser de gran utilitat.